Bones, benvinguts de nou a Graduats, aquest cicle de xerrades en streaming que realitzem amb antics alumnes del nostre centre. Són persones que, després de la seva formació musical en el centre, han seguit camins diferents i que tenen experiències també diverses amb el món de la música o no. El contacte amb la música que tenen, doncs, moltes vegades és molt, molt, molt diferent i molt personal. Esperem, doncs, que aquestes xerrades doncs, siguin del vostre interès i que hi participeu mitjançant el chat que tenim a YouTube. Si teniu qualsevol usuari de Google i voleu donar les vostres comentaris en directe, també podeu interactuar amb nosaltres o també deixar algun comentari després quan mireu aquesta emissió en diferit. Avui tindrem el plaer de xerrar. En aquesta ocasió és amb un fals directe, o sigui que no els podrem respondre en el xat en directe, sí que és un fals directe per compromisos professionals de l'entrevistat, amb en Pau Rubió. Així que no m'allargo més i convido en Pau a la xerrada. Així que, Pau, què tal? Com estàs? Hola, què tal? Molt bé, molt bé. I tu? Bé, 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 anem fent. Anem fent, no? El que es va dient, però sí, sí. Jo diria que és la frase més catalana de la història. És aquella cosa de dir, i si et diuen que no està bé, què? T'arrisques, eh? T'arrisques a dir, hòstia, doncs mira, pam. Llavors t'ha caigut el marrón, no? Allò, què tal? Fatal, tio. Fatal. Ui, prepara't, no? Allò perquè allò de ja vas tocant a la parella, allò arribaré tard, allò, tot això. Molt bé, doncs res, benvingut a Graduats, en el cicle aquest. Tot això, entrevistem a exalumnes del centre. Tu ets exalumne del centre. Sí, sí, i tant. Però vaig estar... He estat pensant una mica, fer memòria. Jo diria que vaig entrar l'any 89... I vaig estar fins que vaig entrar... Després vaig continuar estant vinculat perquè seguia tocant amb l'orquestra en un temps, no recordo quan, però vaig fer les proves per entrar al Municipal de Barcelona, diria que el 97. O sigui, un tiempecillo largo. Jo estava quan estàvem a l'edifici de la plaça de la Vila. Vila. A Sant Magrinyà. De fet, quan es va fer ja el trasllado a l'escorxador, jo crec que ja no venia a fer classes, però sí que venia a tocar l'orquestra, alguna cosa així recordo. Va fer de reforç de l'orquestra i això, no? L'orquestra era d'alumnes i d'exalumnes, perquè va ser una orquestra que era simfònica, bueno, era la... Estem parlant de l'any 2000, 2001, por ahí. Que jo ja estava en Bruc, sí. Val, fantàstic. Quins records tens d'aquella època? Jo, meravella. O sigui, per mi l'escola de música era casa. Clar, en el meu moment era escola de música. Ara ja és conservatori. Quan estava jo era escola de música. De fet, crec que només es feia l'elemental i el grau mig el fèiem, perquè jo vaig ser fins a segon o tercer de grau mig de lo que és l'OCSE. Jo era primera generació. Però es feia... Vas enganxar el canvi, eh? Sí, jo era la primera generació del canvi. O sigui, per sobre meu estava el pla 66 i nosaltres obríem... Sí, i nosaltres obríem el camí una miqueta, que era aquella cosa de que cada any canviava una mica. Aquest any faran optativa de no sé què. L'any que... No, el segon instrument, ara ja no. Recordo una mica això, però... De ser conillets d'Índies també del sistema, no? Perquè ajustar-ho tot una miqueta. Però és veritat que el pas per l'escola de música Mestre Montserrat, per mi és casa. Era estar a casa. Quins professors vas tenir? Mira, vaig començar el violí amb el Ramon Alonso, després vaig passar a ser alumne del Francesc Serra, que vaig ser... El primer o segon alumne, o sigui, ens van agafar, si no recordo malament, érem dos o tres que van passar del Ramon al Francesc quan va arribar, que era un... No sé quants anys hauria de tenir, però per nosaltres era la jovenalla, no? Algú que venia de nou, no? Era algú... El tenia 20 i molts, 30... No sé, no recordo.
Vale, però sí que recordo que jo i la Montse Inglada vam ser com els primers que vam començar amb ell, després suposo que ja va anar pujant, però nosaltres veníem del Ramon. El jove i el guapo. Sí, guaperes, i sí, ja, bueno, ja, sí, aquelles coses. No, però era com, la recordo com la sang nova, no? Perquè els altres ja portaven anys i ja potser tenien una miqueta més d'edat, recordo professors que ja eren grans o se'ls veien grans aleshores, i ell era com allò la cosa nova, no?, que entra, sí. Qui més vaig tenir? Vaig tenir la Montse Falcó, vaig tenir, sí, la Maria Martorell, també, que és, per mi va ser la... dels últims profes de llenguatge musical. De fet, jo gràcies, sempre ho dic, jo gràcies a ella vaig entrar al Bruc, perquè quan vaig mirar el programa d'exàmens vam notar que potser em faltaven certes coses de llenguatge i vam estar fent hores extres després de classe, perquè sí, que això no es diu molt, i després vaig anar a l'examen i vaig anar hiperpreparat. De fet, al final no demanaven tant i vaig... No hauria calgut, no? Però sí, recordo el moment aquest de fer el pas cap allà amb l'ajuda d'ella i, clar, és un record que fa... Saps? Però ja et dic, en general, tots els... El Torrents, el que era el que ens acompanyava a les audicions, això, Can Coral amb la Montse Falcó, el Ramon, el Francesc... Després de llenguatge musical, això vaig tenir... Crec que Maria Martorell, l'Ester... Lorente, crec que vaig tenir iniciació amb ella i tal, després vaig passar amb la Montse i després a la Maria. Sí, sí. De llenguatges. Sí, sí. Molt bé, fantàstic. Vull dir, casa, per mi era casa. Era passar per allà, veure tothom, saludar tothom. Era petit en aquell moment, l'espai, la gent i tot. I, de fet, va ser la diferència més gran que vaig notar quan vaig passar al municipal, no? Que de sobte ja no estava a casa, ja no em coneixia tots els racons i no coneixia tothom, i era un altre rotllo. Un altre rotllo. D'aquesta primera època, allò, escarbant una miqueta en l'arxiu fotogràfic del Francesc Serra, ha sortit això. Adiós, sí. No? Ha sortit aquesta imatge. Ja, sí, és sí, la qual. Del 95, no? Del 10 de juny del 95. Doncs això hauria de ser el conjunt instrumental, no l'Eduard Toldrà, que jo ja hi era, diria, però per la gent que veig, ara no ho sé, perquè aquesta que està d'esquenes és la Montse. Jo, sí, això deu ser el conjunt instrumental que es feia els divendres a la tarda, perquè després la gran, la que tots volíem anar, que era com mi sueño i tal, que era l'Eduard Toldrà, era més al vespre. I aquest era el conjunt instrumental que fèiem els divendres a les 5:30. Doncs, sí, vete a saber. Doncs, 95. Crec que tinc encara aquesta camisa. No t'ho perdis. Està bé. Ara es deu estar de moda, no? Tot torna. Segur, me l'he posat, però em sona. Sí, es torna. Sí, sí. Jo no crec tenir per ahí, també, El Francesc et dona records i res, que ens ha passat aquesta imatge que ha trobat per allà, allò remenant entre arxius, i creiem que era oportú. Què t'anava a dir també? Llavors vas anar cap al Bruc, al Conservatori Municipal de Barcelona. L'any 97, calculo, era l'any que feia COU, 97-98. Calculo així de memòria, ho hauria de mirar. Però si jo diria que l'any que vaig fer COU va ser l'any que vaig... Perquè recordo com dur, no?, d'haver d'anar a Barcelona, tornar, COU, els exàmens, allò, com t'ho combines. Sí, sí. Va ser mogudet. Ja l'any següent ja sí que vaig continuar només fent... Jo em volia dedicar a tocar el violí, i posteriorment va ser... Just l'any que vaig marxar va ser quan vaig començar a trastejar amb la viola. El Francesc ja feia temps que m'ho comentava, jo tenia aquell prejudici... Llavors, amb un... L'anècdota... Hi ha una anècdota d'això, no sé si... L'anècdota és que em va trucar el Francesc per fer un reforç al conjunt instrumental de petits, que necessitava violes, i va dir, et sabria greu, dic, però jo no sé tocar la viola. Diu, bueno, al final, per les quatre notes que has de tocar, jo crec que te'n podràs
en sortir. Blanques i negres, jo vaig fer mi càlcul mental de si les cordes... Total, que sí, vaig poder-ho fer. I li vaig... I era una viola que tenien al parc d'instruments de l'escola. I li vaig dir, me la deixes l'estiu? Va ser una estima. Va ser com... Lo he conseguido. I sí, a partir d'aquí vaig estar un temps portant els dos instruments i després ja em vaig a cantar per la viola i ahí continuem. Fantàstic, fantàstic. Com recordes l'època del Bruc? A part del canvi d'anar de Vilanova a Barcelona, perquè també és un canvi vital, important, és una època, clar, t'enganxa en plena adolescència, bueno, el canvi cap a l'edat adulta. Sí, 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 de fet, clar, jo va ser als 17, per fer 18 que vaig entrar, a fer tercer de grau mig, diria, o quart. No recordo, perquè jo crec que vaig fer... Bueno, sembla que només podíem fer fins a segon de grau mig o tercer de grau mig a l'escola, encara que fos... I a partir d'aquí ja havíem de decidir volar o fer el què. Sí. I... Liceu o Bruc, sí, sí. Sí, exacte. I vaig... El primer any vaig pringar molt. Vaig pringar molt d'estar a casa. Mira, una anècdota va ser a les proves d'accés. Jo havia de portar pianista, no?, per acompanyar-me. I com que jo a l'escola de música sempre havia tingut un pianista que quedava mitja hora abans de l'audició i tocam, que era... Doncs jo em pensava que seria igual. Bé, que hi hauria un pianista. Sí, li donaves les partitures i no m'ho havia plantejat. I llavors, quan va arribar el moment de fer l'examen, jo havia tret molt bones notes a la part teòrica, a la part de cambra, que ja m'havia portat, sí que hi havia dos companys, vaig anar amb el Sergi Andreu, que feia de segon violí, vam fer una cosa amb dos violins i piano, no recordo ben bé què era, i el piano, qui era? El Xavi... Bueno, no recordo el cognom. Però bueno, en aquella època ens fèiem més i tal, i vam quedar un dia a casa, ens ho vam preparar, perquè a més, vull dir, la prova de cambra ens la vam preparar entre nosaltres. Sí. Muy casa. Sí. I va arribar el moment i el tribunal em diu, i el pianista, dic, ah, que no el poseu vosaltres. Jo així, eh? Sí. I jo em dic, no, però has de portar pianista, si no et falta una part de l'examen. A mi em va passar el mateix, però encara pitjor. Allò de, anava per lliure i m'examinava al Bruc i em vaig presentar allà sense... el d'això, a més, jo venia d'una escola en què no sabien que hi havia un clave, no sabien que existia el clavicèmbal com a instrument. I llavors jo vaig venir sol amb la flauta i tal i qual, i el profe em va dir, i d'on tens el que t'acompanya? I no sé, no en teniu un vosaltres que toqui el clave? Jo igual. L'anècdota gorda va ser que un dels del tribunal s'aixeca i diu, a veure, què passa? Parlant així, m'estaria això, no? Jo no sé si saps intuir d'aquí estic parlant. I diu, a veure, què toques? Això, bé, ja t'acompanyo jo. I era el senyor Xavier Goliart. I jo, quan va acabar l'examen, que va anar molt bé i tal, perquè jo, ja et dic, venia allò de pueblo, o sigui, pardo total, innocent, jo no tenia formes, era, ah, bueno, vaig ser molt així. O sigui, ni em vaig estressar, va ser un, bueno, tampoc n'hi ha per tant, saps? I quan acaba i em diu com es diu, jo, la persona que té el do de l'oportunitat, em diu Xavier Boliar, dic, ai, el dels llibres. Em pensava que estava mort. I vaig dir això. Després el vaig tenir de prof. Matar-lo abans d'hora, el Xavier Boliar. Bueno, jo, saps allò que veus un llibre que sembla antic, a l'escola, el mètode, saps? Sí, sí, sí. Tu t'imagines que surt un senyor de principis del segle. Aquests llibres, no? Aquests llibres. Sí, jo què sé. No perquè pensés que havia de ser gran, sinó perquè jo ja suposava que aquest llibre era molt antic. Sí. És allò que no saps i tens la boca, 17 anys, i jo que no havia caigut de la figuera. Sí, sí. Això va ser els inicis. Llavors sí que recordo aquest canvi... amb algun professor molt bé, o sigui, tinc records, mira, el meu professor de violí d'allà, un amor, a més jo vaig tenir... Amb qui vas anar, de violí? Jo vaig anar amb el Francesc Guarner, també recién llegado. Era... Acabava, de fet, vaig ser el seu primer alumne de viola, perquè jo vaig fer el canvi de violí a viola allà, un dia. Jo estava fent... viola particulars a casa del Francesc. No, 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 no.
de Barcelona, eh? Uf, mira, hay nombres que se me olvidan. Ja sortirà. Por algo será. Bueno, no van a... Sí, tenia... Sí, era professor, de fet era professor, era un dels professors de violí del Bruc, con un caràcter no massa bo, diguem. Vale? I vaig començar amb ell, que va bé, però va haver un moment que vaig haver de decidir i al Francesc, al Guarnel, li vaig dir, jo de Francesc en Francesc, li vaig dir, passa alguna cosa si la setmana que ve porto la viola en comptes del violí? I em va dir, no. I així va ser. Ningú volia, jo crec que en aquella època ningú volia passar-se amb ell perquè acabava de guanyar la plaça de viola, perquè feia els dos, i la gent tenia por a l'altre profe, que no sé ni qui era, perquè aquest ni el conec, de viola que hi havia. I a mi me la sudava amb tot un pie. I vaig dir, vale. I a la setmana següent em va dir, ja ets alumne oficial de viola, de... meravellós. Vull dir, ho va poder fer doncs, gràcies a això que no, hi havia aquestes coses amb certs professors d'aquella època. Vas mantenir el doble expedient o directament vas passar de violí a viola? I... Vaig passar de violí a viola. Vaig passar, o sigui, a més el mateix curs va ser com, ah, ok, diu, tens el nivell, ho hem parlat en compte... Una prova d'accés, una prova de nivell... No, perquè més en aquella època, al final, el que et demanaven és que tinguessis el nivell. De fet, no havies de fer tots els cursos. Tu podies entrar directament a fer cinquè. Sí, sí, sí. No tenies el nivell, entraves a la prova d'accés a cinquè. Simplement, tu havies de certificar que tenies el nivell. De tot l'altre ja estava certificadíssim i el meu professor, suposo que va apostar per mi i en junta, no sé com va funcionar perquè no m'ho va explicar, em va dir, ja ets alumne de viola. Vale. Hola, bon dia. Molt bé, ja està. Aquell que va venir amb l'altre dia portant un violí, a partir d'ara els portarà una viola, no? Ja està. Sí, sí, sí. Sí, sí. A més, suposo que interessaven, hi havia pocs. Bueno, sí, sí, va venir bé. Era una època, de fet, el primer any d'ESMUC, que jo no vaig entrar, vaig fer aquest canvi, ja vaig passar a l'Institut del Teatre, sí. Em van trucar i vaig anar... de piloto perquè no tenien violes. De fet, no havia entrat cap viola el primer any. Ara ja està estabilitzat i tal, eh? Però en aquella època n'hi havia poquetes i va ser... Jo suposo que va ser molt pel tema de quin era l'instrument. Si hagués sigut piano, pues, haurien dit, vale, otra cosa. Però en aquest cas pues, va ser així. I sí que tinc molt bons records, també, però alhora... L'edifici en si... fa molts anys que no hi vaig, que no hi entro. Per fora hi he passat, i ara em fa un altre aspecte. Però l'última vegada que vaig anar, que feia anys que no entrava, el primer que vaig fer va ser anar al lavabo. Ens explicaràs això? Retortijones. Retortijones. Jo havia una època que, suposo que també era a nivell meu personal, va coincidir que, bueno, jo vaig tenir una lesió al braç, no es pot dir ben bé al braç, és més aviat neuronal, que es diu distonia focal professional, no sé si sona... Vale? Al final és, hi ha molts músics que l'han tingut, la tenen, o directament no han dit res i que això també són aquestes coses de temes tabú, i en el meu cas, el tenia al quart dit, me la van diagnosticar al quart dit de la mà dreta, vale? La mà de l'arc. Què comporta això? Que se't tensa el tensor i el flexor d'aquell mus, d'aquest dit, se't tensa i se t'agarrota, vale? Tens un com una rampa. En el cas dels trompetistes els hi passa el llavi, la majoria de gent que toca instruments, guitarres o violins és a la mà esquerra i li passen algun dit que se t'agarrota, pianistes igual. Val. És bastant comú en realitat, però poc dit o poc conegut o poc diagnosticat. I llavors va coincidir en l'època aquesta final, té un component emocional, diuen... Bueno, total, jo vaig estar un any fent com una espècie de recuperació i no vaig acabar de tirar. Val. I vaig dir, bueno, Pau, què fem amb 24 anys? I vaig fer les proves a l'Institut del Teatre, que ja feia temps que ho tenia molt pensat, però com que jo ja tirava cap a tema orquestres, tema violí, tema ja estava la Jong, pues no ni m'ho havia plantejat, no tens temps. Però ho vaig fer i vaig tirar cap allà. A més, jo ja feia cant, llavors vaig entrar per teatre musical i la mar de bé. O sigui, de fet, ara és el que em dedico, no? Segueixo tenint la viola allà, l'he tocat en algun projecte,
vam estar durant un temps, bastants anys, fins fa poquet, potser prepandèmia, perquè post ja no tant, que teníem amb quartets de corda per tocar en eventos, bodes, bautizos i comuniones. He seguit mantenint, ara potser menys, però el tinc com a un complement, però ara em dedico més al cant i a la interpretació. En el grup també et dedicaves a una altra cosa. També. També et dedicaves a una altra cosa. Et dedicaves a ballar, també. Sí. I tinc la prova. Ojo, que jo també en tinc, Mireu, ja és un trio de tres ballarins. Aquesta igual no l'he vist. I aquest és allò, hi ha un noi i dues noies. A veure si sabeu qui són. Qui és aquest? Aquest altre. I aquesta aquí? Qui és aquesta? Per si no ho heu localitzat, aquest senyor d'aquí és en Pau Rubió. De Rubia, muy legal. De Rubia, sí, muy legal. Encara tinc la roba i la perruca, eh? De debò? No. Sí. A casa amb uns pares no es llença res. Sí. Ara, no m'ho podria posar perquè jo en aquesta època, si ara estic prim, abans ho estava més. O sigui, ja. Una cintureta de vespa. Però sí, de fet, la perruca no fa massa la vaig fer servir per una altra cosa. Sí. De fet, l'any passat la vaig fer servir per fer també una cosa així un poc travestida. I per si us fa un treball, sí. I per si us fes una mica de gràcia, doncs aquest sóc jo, sí. amb 20 quilos menys. Sí, no, I el tot, que té la camisa vermella al costat és el Jorge Jiménez. Jorge. Sí, l'altre és el percussionista, que Xavi. En Xavi, que fa poc vaig estar parlant amb ell i tot això. Però va ser divertit. Això va ser un taller de danses històriques que va fer l'Eulàlia Polls. Això, bueno, per nosaltres, jo em vaig apuntar com a assignatura optativa i vaig començar amb danses del Renaixement, sí. I això ja era danses del Barroc. Sí. En aquella època jo feia balls de saló, també, i ballava danses en parella, que no tenen res a veure en quant a tècnica i en quant a... Però sí que és veritat que estava com aficionat al tema de memoritzar i coordinar, doncs ho portava millor, i vaig començar perquè em va semblar interessant i curiós i em vaig enganxar. I van ser 2 anys o va ser 2 cursos en un any, no recordo, però en aquella època... El concert ho he mirat i és del juny del 2001. No sé quin dia, del juny del 2001. O sigui, només em fa 22 anys. Sí, que just va ser... Mal o menys l'època aquesta del trasbals d'aquests de què ha passat. Vale? Vaig esperar 1 o 2 anys més, vale? Però recordo la data que vaig dir, aquí hi ha un problema, vale? No ho puc, no és raro, no és falta de tècnica, em passa alguna cosa, l'11 de setembre del 2001. Sí, vaig tenir un concert amb la Jonc i a més me'n recordo que va ser el dia de l'atac a les torres. Llavors, per això ho tinc claríssim. ¿Qué hacías el 2011? Yo, un concierto amb un senyor director de Nova York i plantejant-me això de que lo del brazo no és normal. No és normal. I llavors, pues és aquesta època just. I sí, a més, jo després amb l'Eulàlia vaig fer... Bueno, em va enganxar per fer un espectacle que feien de cant a l'Art en Brut. Que ja no sí. I jo hi va de bailarí. O sigui, de fet, la meva primera cosa que surt al teatre nacional.cat, aquello de los... el currículum de coses que has fet professionals perquè surt registrat, és això, l'any 2001. Molt bé.
I ara ja estàs comentant molt la part del teatre. Llavors, vas acabar en el Bruc. Vas fer fins a tot el superior? Vas fer... No, jo vaig fer fins a sisè de grau mig. Jo no vaig fer... Jo estava acabant el grau mig, vaig fer de tercer a sisè. El que passa és que va haver-hi un any que no vaig ser-hi perquè vaig estar amb el de la recuperació. I l'any següent vaig fer el que em quedava de sisè, que era... Vaig agafar-me orquestra, però crec que ho vaig agafar per plaer, perquè ja la tenia aprovada, i era pel tema de l'examen de l'instrument, que no l'havia pogut fer pel tema de que tècnicament, no sé, que se'm queia l'arc directament. I llavors és com el moment que et passes a l'Institut del Teatre a fer teatre, és així? L'any 2003, quan ja em vaig treure... O sigui, el 2001 hauria d'haver acabat, 2002 va ser l'any d'anar a Terrassa, una clínica que hi havia, que crec que ja no existeix, per patologies i malalties de músics, que va ser quan per primer cop em van dir el tema de la distonia. Em van dir, esto que te pasa no son tonterías de tu cabeza, como dice tu médico. Sí. Muy heavy, també, el procés aquest. Sí. I vaig estar allà un any fent uns exercicis, però era molt experimental. Jo també em vaig desanimar pel mig. Vaig deixar de fer-ho... Bueno, vaig decidir que no em valia la pena, diguem. No? De fet, ara estic millor perquè sí, sí, han passat anys i ja no toco tant i no tinc aquesta pressió mental, sí, sí, suposo. Però, bueno, vaig dir, ja està, m'apunto al sisè, intento fer-lo com pugui, el vaig aprovar com vaig poder, sabent les circumstàncies en què en tenia, també vaig aprovar gràcies a això, perquè em diuen el nivell del temps, però tens una cosa tècnica que t'impedeix i sabem que no voldràs seguir al superior. Vale? Almenys de moment, per tant, et donem el sisè perquè el tinguis acabat. I jo aquell any... El 2003-2004, o sigui, l'estiu del 2003, vaig fer les proves a l'Institut del Teatre per entrar en musical. Que jo ja havia fet cant, ja feia uns anys que estava fent cant. De fet, estava matriculat i el grup també estava fent, no sé si primer o segon de grau mig o alguna cosa així. Vaig fer un any particular a casa de la meva professora i l'any següent vaig entrar a d'accés a fer cant a això, com oficial, però vaig fer primer, segon o tercer de grau mig, no recordo, i ximpun, ja vaig passar. La formació del teatre és la que després t'ha donat la teva carrera com a professional. Sí. Evidentment, el background musical sempre el tens, sempre el tindràs i estarà allà i és un gruix important. Sí, i de fet, no només és background, sinó que és el que em distingeix perquè jo les classes que dono són de cant, porto els grups de cor, porto la part musical, sóc el director musical de l'escola. L'aproximació que li dones també té aquest plus de teatralitat, d'escena... Sí, clar, jo vaig estudiar teatre musical, per tant, jo sóc actor, també cantant i també músic. I si em diguessin... Ara mateix sóc cantant... Per mi, cantant, actor, músic en quant a coneixements, perquè estic bastant rotllat i cada cop que he de fer un arranjament, saps allò de... Sí. Però ho faig, vull dir, escric les partitures i tal, vull dir, això no ho he perdut, perquè això ja em venia de quan fèiem amb el quartet, molts dels arranjaments els feia jo a partir d'una partitura de piano, doncs arranjament, digue-li... Adaptació. Bueno, però les nocions del llenguatge musical i l'harmonia que vaig fer fins a sisè ja hi estan. No és una ni harmonia moderna i no em diguis res de xifrats, però bueno. Allò de no fer quintes paral·leles i octaves i tal, no me acuerdo. Que no acabi molestant, no? Exacte. I al final, com que la música que arranjo és bastant la música pop i més moderneta, al final... Sí, sota cavalló. És bastant d'intuïció les veus que pots fer per un cor, sobretot que quan canten a dues veus i tal. Llavors, els coneixements que tinc de música són els que jo vaig adquirir a l'Escola de Música al Conservatori, tot i que a l'Institut del Teatre també vam fer llenguatge musical, però... Però tens un plus que una persona que hagués anat directament a l'Institut del Teatre per la part més teatral no té, perquè tu t'has passat molts anys... Pensa que el llenguatge musical, que estava molt ben explicat allà a l'institut, eren dos anys. Dos anys, tres hores... I és amb una visió ja d'adult. No pots comparar com assumeixes i com... Jo, per mi, llegir partitures i llegir llibre, lletra, és el mateix. Em diuen, com saps? No sé, és que ho veig i ja està, no? Per això, perquè ho vaig aprendre de petit. Vaig entrar als 9, però jo ja venia abans, que això no sé si ho saps, jo vaig començar amb la flauta de bec.
Amb ah! Seu. Sí, tu, senyor. Tu, sí, traïdor, nos abandonaste. No, bueno, de fet m'ho vaig plantejar, de seguir amb la flauta de bec, però vaig començar... Te vas a reir. Mal Ramon Alonso, el teu professor de violí primer. I també tocava la flauta. Ma germana va estar un temps amb ell, també. Sí. Però, no, jo vaig començar a l'escola, al col·le. Sí. A l'hora del menjador, era una classe, però que s'examinaven i tot, O sigui, que no era la flauta del niño, no, era classe. Jo tenia els meus llibres de la Rosa Sensat, el mètode de flauta 1 i 2, aquests, sí. I teníem... Encara me'n recordo d'estudis que tocava amb 8 anys. Vull dir, que no era aquella cosa, aquell mal concepte que es té de la flauta bé, que em fa una ràbia infinita, i quan penges coses penso que, de veritat, quin mal ha fet, no? Era flauta barroca, barroc, i contralt, vaig començar a tocar, però ja, als 9 ja, fue como, ¿qué hago? Vaig començar amb el violí perquè les meves amigues tocaven el violí i jo vaig dir, pues jo també violí. Jo darrere d'ell. Fantàstic. Sin personalidad, como se hacía en esa época. Aquí hauré de fer un petit incís i presentar a tothom el nou centre d'interès. La setmana passada es va fer la presentació pública del centre d'interès que s'anomena La música ens fa viatjar. I és una aproximació de la música, no només a un viatge, allò dels diferents tipus d'estils de música que es poden trobar en el món, viatjant pel món, i també pot ser una aproximació de viatjar a través del temps, per diferents, sinó també un viatge intern, que és el que ens canvia la música internament, i també la música ens fa viatjar, també el nostre viatge vital, també suposa també un canvi en la música que anem escoltant al llarg de la nostra vida. Et proposo, Pau, un joc. Vale. Farem una cosa que es diu un test de Jung. Saps què és el test de Jung? T'he deixat aquí... Allò. Ara m'has deixat... No, jo no dissimulo. Si no sé alguna cosa, dic... No. El test de Jung consisteix o es basa en la idea en que el nostre inconscient és capaç, de vegades, d'assumir el control de la part conscient. Hi ha allò de... Jo et diré... I funciona d'una manera molt senzilla. Jo et diré una paraula, val? Et poseu una música relaxant, tipus ASMR, saps? Allò, la sensació agradable. Vale? Tot això, et poseu una música agradable i aleshores jo t'anomenaré una paraula. Una paraula a l'atzar... que em vingui. No, les tinc més o menys preparades. Llavors, s'entén que aquests conceptes han de ser un estímul que ha de despertar alguna càrrega emocional en tu. I, per tant, el que respondràs és que està relacionat amb alguna cosa del teu inconscient. Vale. Sí? Val? Okay. Sí. És un joc, bàsicament. Aleshores, tinc aquí una sèrie de gent que tocarà una música així com relaxant. Llavors veuràs que jo canvio d'entonació. Empaque, cosa. Ho faig fatal, perquè no és comunista, però bé, intentarem fer-ho de la millor manera possible. Així que començo amb la llista i tu respon-me a la primera cosa que et pareix la paraula. Ha de ser una paraula. Ojo, que t'estic perdent una mica el so, Igual per la música... T'entenc, sí. Però t'ha baixat com... Sí. Baixarem una miqueta la música. Ara, així està bé? Em sents bé? Sí. Fantàstic. Doncs els he demanat als meus músics tibetans que baixin una mica el flow. I comencem. La primera paraula és... Conill. Forat. Vilanova i la Geltrú. Comparsa. Política. Tensió. Música. Vida. Canelons. Nadal. Violí. Inicis. Viola. Continuació.
Escola de Música Mestre Montserrat de Vilanova i la Geltrú. Fasa. Els Beatles. Cotxe a l'estiu. Fantasma. Òpera. Ordinador. Feina. Musical. Passió. Un pingüí. Pingu. Flow Center. Inicis, també. Pares. El més gran que hi ha. Croquetes. Meravella. Viatge. Plaer. Carnaval. Comparsa. Harmonia. Emoció. Amèrica. Musical. Flauta de bec. Infantesa. Inici seria de veritat. Inici. I l'última és sexe. Ara mateix, irrellevant. Molt bé, moltes gràcies. Al respecte al Junc de graduats. Que guai, és molt guai, eh? Sí, és xulo. És xulo. Està bé. Allò de, si la gent ha vist que la resposta no era allò de ràpid, a vegades costa perquè hi ha delays i coses aquestes, però bueno, és divertit allò de... Allò. Pau, moltes gràcies. A tu. Per destinar el teu temps a graduats i res, que agrair-te molt que haver passat. Jo m'ho he passat molt bé, aquests 37, gairebé 38 minuts que hem deixat. Un plaer. A més, feia molt que no parlàvem, o sigui, que encara més. També és veritat. Sí, no, això ho hem d'arreglar, ho hem d'establir. A més, ara jo em tornaré a viure a prop del centre, o sigui, que encara més raó. Fantàstic. Només a la resta de gent, que el Graduats segueix, cada dilluns a les 7 teniu un Graduats amb aquests personatges que tenim aquí, aquests exalumnes d'això. El proper és la Laia García, que el proper dilluns a les 7 doncs, la podrem entrevistar. És la nova exgraduada o graduada del centre que passava pel nostre cicle de concerts. El nostre cicle de xerrades. Pau, una abraçada ben forta. Una altra. Que vagi bé. Que vagi bé. Adéu.